Benvolguts espectadors, nosaltres som Martina i Seila i som el Racó de Batxi, el primer podcast presentat per la Romànica. El nostre objectiu principal és informar sobre fets psicològics que poden afectar a la situació diària d'una forma lúdica i engrescadora. El tema principal d'aquest primer podcast són les xarxes socials, que afecten a tota la població. Parlarem de què són, farem diverses entrevistes a diferents individus de la Romànica, ensenyarem com Twitter és un reflex de la societat actual aprofitant l'anonimat i el mal ús que algunes persones donen a les xarxes i les dolentes conseqüències que poden causar. Les xarxes socials són una eina de comunicació i de captació d'informació, encara que poden ser perjudicials per a les fake news, l'assetjament i l'addicció a diferents xarxes, provocant malestar social i incomoditat. Esperem que us hagi quedat clar què són les xarxes socials. Ara passarem a l'entrevista. Preguntarem a una orientadora de la Romànica i a un estudiant. Ara nosaltres, Lucía, Alba i jo, Andrea, entrevistarem a l'Iris, una orientadora i psicòloga que té coneixements del perill que són les xarxes socials. També entrevistarem a un estudiant que li agraden molt les xarxes socials. Ara estem amb la psicòloga de l'institut i ara donarem pas perquè es presenti. Bon dia, doncs jo em dic Iris, soc orientadora aquí a la Romànica, no soc l'única orientadora que hi ha, però dintre del departament d'orientació és veritat que som dues psicòlogues i la resta de companyes són pedagogues o psicopedagogues, és a dir, que tenim àmbits d'actuació una miqueta diferents. Bueno, jo soc psicòloga sanitària, soc neuropsicòloga i terapeuta familiar. I a banda de treballar aquí a l'institut, doncs exerceixo amb famílies, normalment amb famílies amb dificultats de convivència. Molt interessant. Bueno, començarem amb les preguntes. La primera seria com utilitzes les xarxes socials a la teva vida diària? Vale, doncs suposo que hi ha la vessant lúdica i la vessant professional. A nivell lúdic, doncs sí que faig servir, jo suposo que per la meva edat, faig servir molt Instagram i ho faig servir per desconnectar. Quan tinc així alguna estoneta o he d'anar en el tren i no tinc massa cosa a fer, doncs vas veient aquests vídeos que són curtets i bueno, doncs a mi m'agrada veure vídeos d'animals i veure vídeos de National Geographic i coses d'aquestes. Doncs és un, bueno, una de les utilitats que jo li trobo. I d'altra banda, a nivell professional, nosaltres, o jo personalment, faig servir molt les xarxes socials tant per fer divulgació com per estar una miqueta al dia de les coses que dintre del meu camp doncs, es van fent. Llavors segueixo a diferents professionals que sé, no?, que tenen una determinada formació i que treballen en camps que a mi m'interessen. I d'aquesta manera doncs, vaig veient què és el que fan, com ho fan, no? I com... Bueno, estic actualitzada, per dir-ho d'alguna manera. Quins són els aspectes positius i negatius que trobes en l'ús de les xarxes socials? A veure, jo com a aspectes negatius, evidentment, doncs, el fet de que les xarxes socials et donguin com molta, un anonimat, no?, per dir-ho d'alguna manera, molta invisibilitat i que això et permeti fer certes coses, penso que és, bueno, que pot ser molt, molt perniciós, no? I de fet, doncs, ja veiem que moltes situacions d'assetjament es donen a través de les xarxes socials precisament per això, no? Perquè abans per anar a assetjar algú te l'havies de trobar, ara ho pots fer a distància i, clar, això genera una... No? Una sensació d'inseguretat i una impunitat moltes vegades, no?, de cara a la persona que ho està fent i que no se sap perquè s'ha posat un altre nom. I com a aspectes positius, bueno, jo com a aspectes positius trobo que poden ser una bona font d'informació sempre i quan tinguem capacitat de crítica i sempre i quan sabem amb quines fonts estem treballant, perquè no és el mateix doncs, seguir a la veïna del cinquè, no?, que seguir una revista com pot ser Nature i llegir-te els articles o els podcasts que puguin presentar ells. No? No sé si he contestat a la vostra pregunta. Sí, la veritat que sí. I tu com perceps que les xarxes socials influeixen en el procés d'aprenentatge dels teus estudiants?
Bueno, l'estil d'aprenentatge ha canviat molt des de que tenim les xarxes socials i des de que fem servir els ordinadors aquí a l'institut. Jo crec que tenim eines perquè les classes puguin ser més divertides, perquè les classes puguin ser més diverses, no? I per poder arribar a tot tipus d'alumnat amb interessos molt diferents, amb motivacions molt diferents. Però també és veritat que la immediatesa que tenim, no?, d'accés a la informació fa que moltes vegades després, quan hem de fer treballs més profuns o amb un seguiment més gran, ens costi, no? L'estil d'escriptura que tenim quan escrivim a través de les xarxes socials és molt diferent del que fèiem abans. Jo, a la meva època, quan jo era jove, si volia estar connectada amb les persones del poble on estiuejava, m'havia d'escriure cartes, no? Llavors, l'escriptura a nivell de carta és d'un estil, i a través de les xarxes socials, com és? Escurcem paraules, no posem accents, les sacs no existeixen, no? Amb emoticones tota l'estona. Bueno, emoticones jo, vosaltres crec que ja no les feu servir, les emoticones, sí, els stickers, sí. No? Vosaltres més. Llavors, doncs, sí que jo penso que es perden coses, i sobretot això, estem acostumats a venga, ja, immediato, immediato, immediato. Llavors, tot això fa que no entrenem la nostra tolerància a la frustració, el fet d'haver d'invertir temps per aconseguir alguna cosa, el fet d'haver-nos d'esforçar per aconseguir alguna cosa. Però, bueno, és com tot, eh? Té la seva part positiva perquè ajuda a dinamitzar d'una manera pues, xuli les classes, però també té la seva part una miqueta més negativa. Jo això que has dit de que no tolerem la frustració, tinc una experiència pròpia que em passa, perquè jo tinc un germà que té 4 anys i els seus pares li donen el mòbil. Llavors, aquest nen està exposat a estímuls que són molt ràpids, amb molts colors, i aquest nen és que no es pot estar quiet, que està molt nerviós sempre, es porta malament, i jo crec que això doncs és per culpa de no fer un bon ús dels dispositius. Bueno, ara, clar, nosaltres, els adults, el ritme de vida que portem ens fa molt difícil poder estar al 100%, no?, pels nostres fills. Llavors, moltes vegades, la tauleta o el mòbil és el substitut de la mare o el pare en el moment en el que jo he d'estar atenent altres coses perquè no tinc temps, perquè vaig tot el dia de bòlit. I és veritat que els neurocientífics comencen a veure dificultats greus, o sigui, dificultats a nivell cognitiu. Estan començant a veure que els nens petits que fan un ús molt exagerat del mòbil no es desenvolupen cognitivament igual de bé que nanos que tenen un accés al mòbil restringit. De fet, és que no es recomana sota cap concepte que nens petits facin ús del mòbil. Imagineu-vos, no? Vosaltres, quan sou petits, apreneu, al final, de veure el que hi ha al vostre voltant. Vosaltres aneu veient el que fa el meu company i les conseqüències de la conducta que té em fan veure si jo vull imitar allò o millor que no, perquè la conducta no, o sigui, la conseqüència no ha estat positiva. Un nen que només està pendent de la pantalla, això, aquest aprenentatge no el té, perquè està com segrestat, no?, per aquesta pantalla, i tot el que li passa al voltant és com si no existís. Llavors es comença a veure que hi ha una afectació a nivell de desenvolupament cognitiu. Per tant, estem parlant d'una cosa seriosa i una cosa que és greu. I és culpa o responsabilitat dels pares? En una part, evidentment, sí, vale? També hi ha una part d'educació que nosaltres, els adults, hem de tenir per saber com fer un bon ús d'aquestes xarxes i com ajudar els nostres fills a fer un bon ús. I després està l'estil de vida capitalista que tenim, no?, de corre, corre, que no llego, perquè hem de mantenir una família on posar un plat a taula cada dia és més car, on jo passo un munt d'hores fora de casa meva i quan arribo a casa meva no tinc ganes de continuar posant límits perquè estic destrossada, no? Doncs al final jo penso que no és tan... No hi ha una causa reduccionista, sinó que hem de mirar les causes a nivell més macro. Jo tinc una pregunta. Vinga. Si, o sigui, els pares
els pares quan no tenen temps, això que dius de corre, corre, que no llego, i bueno, li poses la pantalla al nen o a la nena, quines alternatives poden haver que li poden fer, bueno, va, perquè estigui entretingut? Quines alternatives estan més correctes per tu, per la teva opinió? Perquè avui dia cada vegada les persones ho fan més. Sí. No puc fer això, et poso la pantalla i així ja estan entretinguts. Bueno, jo penso que, clar, nosaltres abans teníem... La nostra xarxa social era molt més extensa abans, val? Llavors nosaltres podíem tirar d'avis, de germans, i això ens permetia anar compensant. O sigui, les mares no estaven 100% presents tampoc, però hi havia d'altres adults que sí que podien ajudar. Ara això no ho tenim, llavors hem de ser més ingeniosos, val? El mòbil és, diguem que és l'eina ràpida, però si ets una mica creatiu, pots fer d'altres coses. Els nens han de poder jugar i han de poder avorrir-se, i no passa res perquè s'avorreixin una estona, val? Perquè és la manera que ells tenen de fomentar de manera autònoma la seva pròpia creativitat, no? Quan la gent de la meva generació, quan érem petits i ens avorríem, baixàvem al parque i començàvem a fer pastelitos de barro amb la sorra i l'aigua, i amb això podíem estar-nos hores, no? Ara això és impensable. Clar, ara escoltem un nen plorar i és com, oh, no pot... No, doncs sí, no passa res, o sigui, tu li poses al seu abast diferents objectes, depèn de l'edat, clar, tot depèn de l'edat, però si tu tens un nen petit... Un nen petit al final el que necessita és supervisió perquè no es faci mal, no? Perquè no prengui mal. Però si tu li deixes al seu abast tot un seguit d'objectes que ell pugui manipular i amb els que pugui explorar i pugui anar descobrint, doncs segurament s'enganxarà. Però si tu el primer que fas és donar-li el mòbil, clar, no es pot competir entre un joc manipulatiu i un joc de mòbil. No es pot competir perquè el joc de mòbil té llums, té colors, té moviment. Amb una pantalla molt petita té un munt de coses i no em genera cap tipus d'esforç a mi. En canvi, fer un joc de construccions tipus Lego, pues, home, sí, m'hi ha de dedicar un temps. I si jo no estic acostumada, llavors... Hem d'ensenyar als nens també a jugar, i això no vol dir estar tot el dia jugant amb ells, però sí que hem de dedicar-los estonetes del nostre dia perquè ells desenvolupin el gust a jugar amb altres coses que no siguin la tauleta, ¿vale? o el mòbil o el que sigui. I sí que es pot fer, i després quan són més grans, ostres, intentar introduir el plaer de la lectura. Això no sorgeix tampoc d'una manera espontània. Si tu no fas perquè el nen llegeixi, no ho farà mai. Per què? Perquè suposa un esforç i has d'anar provant. Potser bueno, agafes un tipus de llibre que no t'enganxa gens ni mica, però al final, si tu vas a la biblioteca i vas provant amb un altre estil de llibre, amb un altre, al final acabes trobant, sempre acabes trobant alguna cosa que t'agrada. Però per això, primer, els adults també hem de funcionar com a models. No? Si nosaltres, quan arribem a casa i estem cansats, el primer que fem és seure al sofà i agafar el mòbil i, si us plau, ara no em parleu molt, que estic esgotada, clar, aquí el missatge que estem donant als nens és l'única manera que hi ha per desconnectar de l'estrès, o l'única manera que hi ha per entretenir-nos, és agafant el mòbil. Si, en canvi, jo arribo a casa i estic igual de cansada, però m'estiro al sofà i m'agafo un llibre... Jo estic transmetent el missatge de que hi ha moltes altres maneres de relaxar-te. Doncs moltes gràcies, Iris, i gràcies per haver-nos aclarat tantes preguntes. Doncs a vosaltres, un plaer. Gràcies. De res. Ara us presentarem a una alumna i com passa la seva vida amb les xarxes socials. Hola, yo soy una alumna del Instituto La Románica, de sede la ESO, y considero que tengo una fuerte adicción a las xarxes sociales. ¿Cómo utilizas las xarxes sociales en la teva vida diaria? Lo utilizo desde que me aixeco fins que em vaig a dormir. Cuando me aixeco, abans d'anar a l'institut, em preparo tot veient TikTok. I abans d'anar-me a dormir, sempre també estic veient TikTok o Instagram, si no, no m'entra el son. I quins són els aspectes positius i negatius que trobes en l'ús de les xarxes socials? Els usos positius és si tu estàs interessat en un tema que t'agrada, pots inspirar-te veient vídeos i aprendre molt.
Però si no tens ningú objectiu ni ningú interès i només ho fas per, i veus les redes socials per entreteniment, pots arribar a crear una addicció o inseguretats per vídeos que et surten d'altres dones o d'altres nois, i això pot ser molt dolent. I avui dia, quina és la xarxa social que més utilitzes? La que més utilitzo és TikTok. Com perceps que les xarxes socials influeixen en el teu procés d'aprenentatge? Com t'influeixen a tu? Jo crec que depèn si és una persona amb un responsable per a les xarxes socials, però a mi personalment amb els estudis m'afecten de manera molt negativa, ja que em costa molt començar-me a posar, ja que no puc parar de veure vídeos. O si no, quan faig un descans amb els estudis, tipus, estic estudiant alguna cosa i faig un descans, després no puc parar de veure vídeos i no em torno a posar. Llavors no estudio el suficient o ni començo i suspenc. Quina ha sigut la vegada que has estat més hores amb les xarxes socials? Va ser la vegada que em vaig quedar a casa perquè estava malalta i van ser un total de 13 hores, perquè jo em vaig aixecar i vaig posar una opció a TikTok que és passar els vídeos sols, llavors em feia tot, veia en TikTok, em vaig rentar els dents veient TikTok, vaig menjar veient TikTok i no vaig fer ningú deures i em vaig passar tot el dia al llit veient TikTok. Vale, perfecte. Doncs aquesta era l'entrevista. Moltes gràcies per la teva intervenció. Adéu. Ara l'Adam i l'Antonio llegiran uns tuits sobre les xarxes socials. Moltes gràcies, Andrea. Ara llegirem uns tuits. A veure... Comencem amb Irene Cuello, que diu: las redes sociales te hacen pensar que otras vidas son mejores que la tuya, que llegas tarde a todo, que lo demás avanza más rápido que tú, cuando realmente te estás donde debes estar en el momento que debes estar. Deja de compararte y disfruta la vida. ¿Qué crees que es el que digo, Irene? Sí, yo creo que te rao, pero no sé, no diría así yo tampoco. Sí, yo también creo que te rao. A ver, ahora ya es el de Matías. Vale, Matías piensa que la gente que piensa que si le das me gusta a una foto en Instagram significa que te lo quieres coger. Si no subís historias, no la pasaste bien, no estuviste, y si no te tiras toda tu vida, es porque algo te pasa. ¿Cómo les afectan las redes sociales? Bueno, yo creo que a Matías aquí está tirando factos. No, yo creo que se ha columpiado una mica, la veritat. Vale, arrel d'aquests tuits hem fet un formulari amb unes quantes preguntes. Primer de tot, la majoria pensa que les xarxes socials poden ser perjudicials per a la salut mental. Bueno, hem preguntat també si pensen que hi poden sorgir malalties, i la majoria pensa que sí. Les respostes més comunes de malalties són depressió, ansietat i TCA. Vale. També hem preguntat quins són els pros i els contres de les xarxes socials. Els pros més repetits són el fet de poder comunicar-te i l'educació que pot donar amb un bon ús. Els contres més repetits són l'addicció que pot causar i les malalties que poden provocar, no? Arrel d'això també hem fet una gràfica dels pros i els contres, que el 83% diu que sí que poden donar malalties, sí. No? Sí, i el resta pensa que no hi ha cap contra i que està tot perfecte. Això ha sigut tot. Esperem que us hagi agradat i hagueu gaudit tant com nosaltres realitzant aquest projecte. Ens veurem al pròxim podcast, on parlarem sobre la vida a batxillerat.